Bueno, com sabeu, tant en el nostre programa electoral com en el nostre programa de govern teníem un interès especial amb el manteniment de la ciutat. Per això vàrem fer dos previsions importants. Una era tot el programa de la ciutat dels detalls, que va per una banda, i després tot el programa de manteniment dels carrers de la ciutat. Vàrem entrar a l'Ajuntament, vàrem fer un estudi del que hauríem de fer amb tota la xarxa viària de la ciutat, que estava, al nostre entendre, bastant descuidada, i vàrem fer un pla a 4 anys de reparació de tota la xarxa. Era un pla amb un import total aproximat d'un milió d'euros, i que en aquest moment, doncs, diguem-ne que estem a la meitat d'aquest pla. Una part ja està executada, que es va executar l'any passat, i l'altra part l'hem començat a executar aquesta setmana de reparació de tots els carrers de la ciutat. Bàsicament estem parlant que durant l'any passat vàrem fer un total, i us ho diré metres quadrats perquè és la millor unitat de mesura per entendre una mica la magnitud del pla que portem endavant. Vàrem fer un total de superfície pavimentada l'any passat de 20.337 metres quadrats, amb un import de 249.600 euros, i aquest any preveiem fer un total de 24.162 metres quadrats, amb un import total invertit de 253.400 euros. Pretenem, o la forma d'organitzar això és des dels barris o des dels carrers del centre cap a fora de la ciutat, els que estan en pitjor estat, doncs, cada any anar-los reparant, repavimentant de nou o el que faci falta. Amb això pensem que quan acabem el nostre mandat a l'any 2015, la situació de tots els carrers de la ciutat serà molt acceptable. No vol dir que en aquest període se'n pugui deteriorar algun, però que en general serà molt acceptable, i diguem-ne, l'avinguda en la que, per qüestió de volum econòmic que necessita d'inversió, hi podrem actuar menys, i hem demanat ajut al Departament de la Generalitat, és a tota l'avinguda Sant Jordi, que en aquest moment té un cert nivell de deterioració important en alguns punts ja entraran dintre el pla d'aquest any i cada any entrarà una mica, però realment per poder-ho deixar tot en molt bones condicions necessitem ajuda del Departament de Política Territorial i Medi Ambient. També pretenem amb això arribar a tots els barris, o sigui, procurem cada any que tots els barris d'una o altra manera en quedin beneficiats d'aquest pla, i tots els barris quedaran beneficiats. També aprofitem tot el pla d'inversions de l'aigua per també, doncs, en tots els carrers que s'ha d'obrir alguna rasa o s'ha de fer alguna actuació per canvi de canonades o el que sigui amb el pla d'inversions de l'aigua, doncs aprofitar també per deixar aquests carrers en bones condicions de rodadura. De moment no tenim res, simplement hem demanat ajuda i esperem resposta en aquest sentit. No tenim cap xifra en concret, però com a Ajuntament no tenim capacitat, en aquest moment no tenim suficient capacitat com per poder-la fer tot el que convindria fer-ho, i el que farem serà les zones que estan més deteriorades, especialment davant de la piscina municipal, i les zones que estan més deteriorades, doncs mirar d'anar-les reparant, però segur que quan haguem acabat el pla d'aquest mes i mig o dos que durarà, doncs segur que encara quedaran zones que estaran en mal estat, però que no podem de moment fer-hi més actuació.